Sí, molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Si us sembla, donarem pas, donarem inici a aquest Consell de Barri. S'escolta? Donarem pas al Consell de Barri, donarem inici, bueno, aquest millor. Doncs donarem inici al Consell de Barri d'Hostafrancs. Començarem amb l'ordre del dia i el primer punt seria l'aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior que s'ha entregat aquí a tothom. Si alguna persona té algun... No sé, vostè? Mira, tens. Ui, això em va malament a mi. Bueno, jo l'aprovaré, senyora regidora, aviam, perquè en pregs i prou... Jo vaig demanar a la seva regidoria que se'm facilités l'acte, perquè vaig sortir a l'anterior com a veïna de la Gualla sobre la illa, bueno, la superilla, o com se digui. Jo abans d'aprovar-la volia saber si havia sortit en pregs i preguntes relacionades a aquest tema. A mi no se m'ha facilitat. Li entrego tota la documentació de la seva regidoria sol·licitant les coses, i en pregs i preguntes diuen: una veïna de la Font de la Gualla, que sóc jo, pregunta si s'explicarà algun dels factors relacionats amb la superilla als veïns i veïnes dels voltants d'Hostafrancs. Bé, jo l'aprovo perquè el dijous hi ha una audiència pública. Llavors és quan el ciutadà pot anar a denunciar, bueno, denunciar, aviam, les coses que siguin democràtiques i justes. He vist a la pàgina web, que m'ha agradat molt, els consells de barri que hi ha el mes d'abril. I em sembla que és el 4 d'abril que hi ha el de la Font de la Gualla. Llavors serà el tema que, com que és el meu districte, el meu barri, jo en parlaré. Referent als altres punts, vostè pot entendre, senyora regidora, que jo no visco a Hostafrancs. Com que no visco a Hostafrancs, al barri d'Hostafrancs, el que és els equipaments, una sèrie de coses, m'és igual. Perquè el que a mi m'interessa és la Font de la Gualla, la zona franca, Poble Sec, que formem part de Montjuïc. D'acord? Molt bé. Doncs si no hi ha cap altre, el Jordi Clauser. Bueno, en tot cas, quan... Bueno, en aquest cas ja ho he dit, que... No, una cosa molt ràpida és que els representants de les entitats no figura a l'Associació Veïns d'Hostafrancs, tot i que després a les intervencions sí que figurem. Simplement que ho afegiu, sisplau. Perfecte. Hi ha alguna puntualització més o canvi que haurem de fer, que s'hagi de fer? Doncs ho donarem per aprovada aquest acte i amb els canvis aquests que s'han comentat. I ara passarem al punt número 2, que és informacions sobre el barri d'Hostafrancs, que ho farà la regidora Laura Pérez. Molt bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per assistir. Avui, com sempre, intentarem tenir un espai per diferents temes. Alguns van sortir a l'anterior. Intentaré fer esment de temes que ens han anat arribant des de l'últim Consell de Barri, i tenim dos punts, un que ens agradaria comentar o més donar la informació sobre el pla d'equipaments que estem treballant en aquesta zona, i l'altre que pensàvem deixar una mica més de debat i que ens acompanyen avui de l'àrea d'ecologia urbana sobre la superilla d'Hostafrancs i, per tant, el resultat o els consensos als que s'han arribat en el grup impulsor de la superilla. Per tant, en aquest punt, aquests dos, ara no els tocaré, però sàpiga doncs, que esperem avui poder comentar amb tots i totes vosaltres. Sobre temes que han anat sortint i que hem anat rebent de les entitats o que són temes que s'estan comentant al barri, seguim amb el tema i amb el seguiment de les activitats a les places del barri. S'estan fent prospeccions nocturnes a la plaça Ereni. Es fan coordinades amb una veïna molt activa que normalment ens acompanya o li dona seguiment també
a les activitats que fem i és la que ens dona també la informació. El que s'està constatant són els horaris, sobretot de les sessions del culte, que finalitzen prop de les 10. És cert que a les 10 i mitja, almenys a l'habitual, ja no queden aglomeracions o ja no n'hi ha molta gent a l'espai públic del voltant i en particular a la plaça Areni, però estem veient i s'està fent una intervenció amb un grup de joves doncs que tenen actituds incíviques o que estan fent sorolls, que estan donant problemes i que també està relacionat amb el consum de haixís i per tant s'està fent una intervenció específica tenint en compte doncs, això, el treball de la prevenció del consum i la intervenció específica amb grups de joves. Com deia la Carmeta, la veïna vinculada també a temes de, sobretot d'infants al culte, més o menys ens parla i ens ajuda en temes de convivència veïnal, però sí que ens destacava aquesta presència de grups de joves i per tant s'està fent aquesta intervenció. Joan Corrades és un altre espai del barri que acostuma a ser centre del debat, no? De les queixes, de dinàmiques doncs a vegades no tan cíviques o que no faciliten la convivència. Els últims informes que tenim o a les taules de coordinació que estem tenint es veu una miqueta més tranquil o amb dinàmiques més normalitzades i bé, sí que n'hi ha grups que tenen estança, no? que s'estan a la plaça d'una forma més o menys periòdica, però que l'últim mes o les últimes setmanes tenim el tema bastant tranquil i ara comentem les percepcions de qui ho viviu en el dia a dia. Va haver-hi una avaria el 25 de febrer, una avaria que també ens va arribar a la carretera de la Bordeta, que va deixar sense enllumenat públic. No ens constava que n'hi hagués una avaria i, per tant, el feedback que ens donen, la resposta que ens donen al consultar el servei d'enllumenat públic és que no hi ha cap avaria. Ens explicaven els veïns que podia ser problemes d'accés al transformador i al final la conclusió a la que arribàvem és que n'hi havia hagut un tall per part de la companyia elèctrica. En tot cas, va ser un tema puntual i el volíem comentar perquè ens van arribar també un seguit de comentaris del veïnat. Temes d'obres molt ràpidament, perquè les viviu en el dia a dia també. Sabeu que estem executant les fases, la primera fase de les obres de l'EIVA entre Gallarre i Moianès. Va haver-hi un petit endarreriment i al final això fa que els serveis tècnics, si necessiteu més detall, ho comentem, fessin un canvi en tres subfases de com entomar les obres. Òbviament la idea no era paralitzar-ho, però sí que hem perdut unes setmanes i ara el que es vol intentar és recuperar aquestes setmanes. N'hi havia quatre fases, només en recordar, la primera entre Gallarre i Moianès, que és la fase en la que estem ara, l'actual. La segona, l'EIVA també, entre Moianès i Hostafrancs de Sió. La tercera, Àliga, entre Vilardell i la Bordeta. I l'última fase, que esperem acabar el desembre d'aquest any, per tant, una obra important, l'EIVA entre Hostafrancs de Sió i Sant Roc. No és un endarreriment important, però sí ho volíem comentar perquè això, a nivell tècnic s'ha fet un canvi de disposició entre subfases de la fase 1 entre Gallarre i Moianès. L'altra obra que està en marxa i que en principi està dins de terminis són les obres de l'equipament 12/16. Són obres que ja estan a l'última fase d'execució, que ja fa mesos que va començar. Com sabeu, és un espai de 174 metres quadrats, que el que tindrem allà i espero que aviat puguem anar a visitar en aquesta última fase d'obres. Són sales grans, zones de treball, algun petit magatzem, òbviament adaptat, i el que s'està intentant en aquesta obra és tenir un espai polivalent o almenys que doni marge, que sigui flexible per diferents usos. Òbviament tenim allà una missió principal, no? Que és un servei per adolescents, per joves, en horari de tarda i fora de calendari escolar. I per tant, també donarà lloc a altres usos. Intentarem doncs, utilitzar al màxim, degut a la manca d'equipaments d'aquesta zona, també per part d'associacions i entitats que sol·licitin l'espai. També el camí escolar està en un moment doncs, de tirar endavant i aquesta última fase de creació. Vam començar
I gràcies a Joan Pellegrí, que crec que també he vist per aquí la directora. Què tal? Ara ens expliques, si vols, una mica més, perquè ho esteu vivint, però una mica, no? També la intenció d'altres col·les, ja de la Miquel Bleac, de començar a venir a les reunions i de que realment tinguem un barri que sigui un camí escolar i, per tant, que facilitem la seguretat a la via pública que afecta el recorregut que van al col·legi, i n'hi ha una previsió d'inaugurar, no? O de fer el tret de sortida al maig. Si tot va bé, diu que sí, intentarem doncs concretar al màxim, però poder presentar-ho aviat. I per últim, torno a les obres, carrer Diputació, òbviament, també un espai important, on també hem tingut aquesta notícia de la troballa de l'antic dipòsit d'aigua. El que s'ha fet és omplir aquest dipòsit de grava, mentrestant seguim les obres, i s'està fent, i n'hi ha el compromís de fer un estudi en profunditat del seu valor patrimonial històric, per veure després, doncs, si fem una intervenció on es pugui veure des de la mateixa via pública. Per tant, de moment continuen les obres mentre es va fer tota la documentació, la fotografia per part del Departament de l'Ajuntament de Barcelona, i ara veurem, doncs, com, quan tinguem aquest informe, valorar com fer-ho accessible, com, bueno, visible, més que accessible, a la resta del barri. Es parlava molt de recuperar-ho. Realment, en aquell moment el que es valorava és que era perillós deixar un forat de 6 metres de fons. Estem parlant de 5,4 metres de diàmetre, 6 metres de fondària. I ara mateix, doncs, el que és, després d'aquesta documentació amb escàner 3D, amb fotogrametria i altres tècniques d'experts en la matèria, doncs, és elaborar aquest informe i veure com, si s'ha de recuperar i com fer-ho. Doncs molt bé, gràcies, regidora. En tot cas, si a la part de final del torn obert de paraules, si alguna persona té alguna pregunta, doncs ho faríem en aquest moment. Ara passaríem al punt número 3, que seria la presentació d'acords del grup impulsor Superilla Sants Montjuïc, i per això em sembla que ho farà el Xavier Ferrer, conseller tècnic. Sí, hola, bona tarda. Bueno, jo us faré la introducció, ens ho presentaran la gent d'Ecologia Urbana. Bueno, bàsicament dir que la Superilla d'Hostafrancs, ara la veureu projectada, diguéssim, l'àmbit en què s'està treballant. És un àmbit en què ja es porta treballant durant diversos anys. Jo diria que l'anterior legislatura es va fer també una important tasca en pacificació de carrers i en situar plataformes úniques. I ara estaríem, doncs, a la fase final d'aquesta Superilla. S'han vingut fent diversos grups de treball. Es va recuperar el grup de treball que ja venia funcionant, ja us dic, en els diversos anys anteriors. Es va compartir la filosofia que actualment es tenia sobre la Superilla, que no era exactament la de l'anterior mandat, però que sí que el que feia era prioritzar les zones de barri, l'interior de barri, amb zones de potenciant, diguéssim, l'ús veïnal o l'ús peatonal enfront del vehicle. Nosaltres, doncs, com us deia, estem a la fase final d'aquesta Superilla, molt centrada en la part de Consell de Cent i els carrers perpendiculars al mateix Consell de Cent. Durant el treball que hem dut a terme amb el grup impulsor està conformat per entitats, associacions de veïns, alguns veïns interessats també que han vingut. S'ha discutit diverses opcions, i que són les que us presentarem avui. I en tot cas, bueno, jo crec que donaríem pas ja que ens ho presentin exactament en quin punt ens trobem d'aquesta deliberació que hem anat tenint en aquest espai, i si cas després, doncs, aclarim altres detalls al respecte. Us deixo, doncs, amb el Carles Domínguez i la Rosa López, que ens explicaran més en detall de què estem parlant, per les que serien les actuacions a poder fer a continuació i que permetrien, per dir-ho així, tancar el projecte Superilla al barri Hostafrancs. Bona tarda. Se'm sent bé? Sí. Val. Sí? Em posaré de peu així per poder anar mirant cap a vosaltres i també anar mirant la presentació. Intentaré ser breu perquè tenim 20 minutets.
Si anem passant, fem una petita introducció, i és que Barcelona avui en dia vol instaurar una nova manera d'entendre la mobilitat i la concepció de l'espai públic. Aquí a l'esquerra tenim com s'ha tradicionalment planificat la ciutat, en primer lloc pel vehicle privat, no? Aquests itineraris rectilinis pel vehicle privat, després pel transport públic, després pel vianant i últim per la bici, no? que és, tradicionalment els modes no motoritzats han hagut de fer aquest, una miqueta de laberint per anar d'un lloc a l'altre. L'objectiu a llarg termini és invertir aquesta manera de planificar la mobilitat i fer que el vianant situar-lo en el primer lloc de la planificació urbana. Val? Si passem, si us plau, a la següent. Quin és l'àmbit d'estudi? Bé, és l'àmbit que tots coneixem. Seria l'àmbit definit entre el carrer Creu Coberta i carretera de Sants, el passeig de Sant Antoni i el carrer Tarragona. D'acord? Quina era la problemàtica existent abans de començar a treballar en aquest àmbit de Superilles que, com molt bé han comentat, doncs ja es va començar en l'anterior legislatura? En primer lloc, manca d'accessibilitat per al vianant, és a dir, voreres estretes, difícil passar per les voreres. No? Després, també s'ha identificat una petita drecera, és el que diem trànsit de pas, cotxes que no es queden al barri sinó que passen de llarg. Per on? Pel carrer Aragó, que quan arribes a Tarragona, i molts ho fem perquè és més ràpid, en comptes de baixar per Tarragona, fer la plaça Espanya i agafar la Gran Via, surt més a compte, seguir un trosset de Sant Nicolau, baixar per Béjar, Consell de Cent, Moianès i Gran Via. Què passa? Que aquests carrers no estan preparats, no estan urbanísticament pensats per absorbir aquest trànsit de cotxes. I el que veiem avui en dia és que dels 10.000 cotxes al dia que passen per Consell de Cent, 6.500, és a dir, dos terços, són cotxes que no van a Consell de Cent, que passen de llarg. I en Moianès encara és més. En Moianès és el 75% del trànsit que té Moianès, és trànsit de persones que estan fent o estem fent drecera per aquests carrers. D'acord? Què més? S'havia identificat també que algunes de les places els faltava una mica de qualitat del verd. No? Aquesta és una fotografia de l'any 2016, la de dalt de la plaça Joan Pelegrí i la de baix de la plaça Arenni l'any 2008. Val? Què més? I també un problema que és ben evident és les dificultats que té aquest barri, Sant Just de Francs, en la càrrega i descàrrega, perquè hi ha molt comerç, tenim moltíssim comerç i pocs espais per fer la càrrega i descàrrega en un context on cada cop és més necessària la càrrega i descàrrega. Què més? Llavors, quin és el model que seguim a Superilles? Molt ràpidament. Amb aquesta diapositiva el que volem explicar i el que expliquem habitualment és que tenim una ciutat que està avui en dia al límit de la seva capacitat de convivència en el que és la vida diària amb les externalitats que provoca la mobilitat. Què tenim? Tenim alts nivells de contaminació, tenim manca d'espais verds. Barcelona és de les ciutats amb menor dotació d'espais verds, de metres quadrats de verd per habitant. Tenim una alta accidentalitat viària, sedentarisme. Al final, si no tens un lloc on jugar doncs, o un lloc on sortir a parlar amb els teus veïns, et quedes a casa. Contaminació acústica i emissions de CO2. No obstant, Barcelona, pensem i estem convençuts que és una ciutat amb oportunitats de regeneració. Val? Què és el que fa el model Superilles? I aquest és un exemple molt genèric, en el barri d'Hostafrancs és ben diferent, aquí és per la trama Eixample. El que tenim a l'esquerra és el model actual, on tots els carrers serveixen per al trànsit de pas, per tots els carrers hi poden passar els cotxes d'un punt a l'altre de la ciutat, i el que volem, el que es pretén amb el programa Superilles, és diversificar aquests carrers perquè hi hagi carrers que segueixin sent com són avui en dia, on un cotxe, si jo per exemple al carrer Aragó, si jo vull creuar la ciutat de punta a punta, doncs vaig pel carrer Aragó, com ja passa avui en dia. Però després hi hagi alguns altres carrers on el trànsit sigui més destinat a, és a dir, al trànsit origen i destí. És a dir, i potser ho explico ara i així m'avanço una cosa que volia explicar després. Identifiquem tres tipus de carrers. El que diem la xarxa bàsica, que són els carrers per al trànsit de pas,
Després la xarxa local, que són els carrers que serveixen per estructurar, per vertebrar un barri. I després la xarxa veïnal, que serien els carrers que serveixen per anar doncs, a casa teva, a comprar, a portar el teu pare a casa. Sí? Per posar un exemple de cada carrer, podríem pensar la xarxa bàsica, el carrer Aragó, el carrer que agafes per anar de punta a punta de la ciutat. La xarxa local, podríem pensar en el carrer Moianès o el carrer Consell de Cent, carrers que estructuren un barri. I el carrer veïnal, doncs, podríem pensar en el carrer Bat o el carrer Santa Ermengarda, carrers que tothom hi pot anar. Jo puc venir de França i em puc ficar al carrer Bat, però no hi aniré si no vaig a fer alguna cosa específica allà. Val? I el que volem és definir molt clarament quins són aquests tres tipus de carrers, perquè avui en dia tenim que tots els carrers serveixen per creuar de punta a punta. Val? Llavors, ens centrem en tres vectors de l'espai públic. Ens centrem en l'habitabilitat de l'espai públic, quins són els usos, quin és el confort acústic, quines són les voreres, els paviments, com es percep, com es viu l'espai, no? L'espai públic. Després, la mobilitat per tots els modes de transport, vianants, bicicletes, transport públic, etc. Vehicle privat també. I per últim, la presència de verd i la seva biodiversitat. Val? Si passem, si us plau, a la següent. Definim tres tipus d'actuacions. Les actuacions bàsiques, les actuacions tàctiques i les actuacions estructurants. És a dir, a l'hora de fer alguna cosa en l'espai públic, podem fer una actuació bàsica, que bàsicament és pintura, per exemple, el que pot ser és un canvi de sentit, o posar un carril bici, és actuacions més barates i que són reversibles també. Després, les actuacions tàctiques, que combinen aquestes actuacions que són més de pintura amb, per exemple, posem mobiliari urbà, és a dir, millorem l'espai públic d'una manera, diguéssim, més econòmica i alhora també reversible, però de suficient qualitat com perquè es percebi un guany en l'espai públic. I després hi ha les actuacions estructurants, que és l'actuació d'obra tota la vida, de que aixeques el carrer i fas una obra nova, no? Per exemple, un exemple d'actuació bàsica, doncs, aquí hem posat el carril bici del carrer Urgell. Una actuació tàctica, aquestes d'aquí baix, doncs, per exemple, a les cruïlles algunes cruïlles de l'Eixample, davant de les escoles, s'ha guanyat l'espai per quan els infants surten de l'escola, doncs, tinguin allà un espai per estar. No s'ha fet obra, però s'ha reservat aquest espai. I després, una actuació estructurant, doncs, hem posat un exemple del passeig Sant Joan, doncs, que es va aixecar al carrer i es va fer de nou. Val? Llavors, molt ràpidament, això va començar en l'anterior legislatura i es va definir una sèrie d'àmbits d'actuació a nivell de mobilitat, i si vols passem la següent també diapositiva, i a nivell d'espai verd. Si veiem a la següent, veiem què s'ha fet. En verd fosc es veu els carrers que fins a dia d'avui ja s'hi ha actuat, com per exemple la plaça Joan Pelegrí, la plaça Areni, la plaça Pérez Moya, no? Aquell triangulet, el carrer Forn, el carrer Ermengarda i el carrer Miquel Bleach. I sí que en l'anterior legislatura va quedar una part, un trosset de barri pendent d'executar, que és aquest triangle que queda aquí sota, per sota de Consell de Cent, entre Tarragona també i Creu Coberta. I és on ens centrem, on ens hem centrat amb les reunions amb el grup impulsor d'aquesta segona fase. Llavors, si us plau, si passem a la següent, veiem, si anem a l'anterior, perdona, res, molt ràpidament, el carrer Mangarda, veiem com era l'antes i el després, no? L'any 2014, que, doncs, amb les voreres estretes, i l'any 2016 doncs, ja tenia la plataforma única i el guany d'accessibilitat pel vianant. La plaça Areni l'any 2008 i l'any 2016 també, ja amb molt més espai, per a la ciutadania. I la plaça Joan Pelegrí, més recentment, doncs, se li ha fet aquest augment del verd i aquesta millora de l'habitabilitat. Què tenim actualment? Això és el que abans us he dit. Us explico ara i així després ja no us ho he d'explicar. Aquí hem pintat l'esquema de mobilitat, sí, en vehicle privat, dels carrers de l'àmbit. I hem pintat en vermell aquells carrers, la xarxa bàsica, tipus carrer Aragó, amb taronja els carrers locals, tipus Consell de Cent, que ara us explicaré per què aquí està de dos colors, i la xarxa veïnal, doncs, els carrers de color verd. Sí? Vermell, taronja i verd.
Què hem pintat aquí? Doncs aquí, aquí pintem com després del carrer Aragó, el carrer Sant Nicolau l'hem pintat un tros de vermell perquè avui en dia es fa servir per creuar la ciutat. Igual que aquest tros del carrer Consell de Cent, entre Béjar i Feu Coberta i el carrer Moianès. Això és una foto de l'estat actual a nivell de mobilitat, a nivell de com es mouen els cotxes. Què més tenim? Quin espai públic tenim a l'àmbit? Aquí hem pintat les voreres, les places i els parcs, bàsicament el Parc de l'Espanya Industrial, i l'hem pintat de color verd. Si passem a la següent diapositiva, aquí fem una comparativa de quina dotació d'espai verd i recreatiu, sí? Comptant l'anterior, comptant voreres, comptant places i comptant parcs, hi ha per habitant i ho comparem amb altres àmbits. És el barri d'Hostafrancs, el tenir aquí l'espai industrial, té una dotació bastant bona de verd per habitant, de metres quadrats de verd per habitant. Aquí hem posat, per exemple, com per exemple el barri de Sant Gervasi i la Bonanova en té més, però tota la resta que hem estudiat en l'àmbit, en el context de Superilles, Horta, Fort Pienc, Prosperitat, en tenen menys. En aquest sentit, Sants Hostafrancs està bé. Llavors, procés participatiu. Aquí hem recollit molt ràpidament quines han sigut les trobades des de l'any 2014, perquè ja va començar amb l'anterior legislatura, i com a finals de l'any passat ens vam tornar a reunir amb el grup Impulsor per elaborar aquesta proposta que avui us ensenyem i que està, com molt bé el nom indica, en fase de proposta i per això ens reunim ara tots plegats per comentar-ho. Ara sí, per fi, la proposta. El que hem fet ha estat identificar una sèrie d'eixos cívics a nivell ciutat, i direu que és un eix cívic. Un eix cívic, l'hem batejat d'aquesta manera, seria aquells carrers en els quals volem potenciar la seva habitabilitat. Volem que aquests carrers serveixin, per exemple, per passejar, o perquè, com que connecten estacions de metro o principals equipaments, o perquè connecten parcs entre si, en aquests carrers és on ens agradaria començar a potenciar aquesta millora de l'habitabilitat. Aquest és a nivell eixample i un tros de Sants. Si fem zoom, llavors, també a escala ciutat, aquí el que hem marcat és la xarxa de vies bàsiques, de carrers vermells, de carrer Aragó, entre cometes, que està aprovada amb el Pla de Mobilitat Urbana 2013-2018, que va ser aprovat en el mandat anterior per tots els partits polítics. I ara el que farem serà fer zoom a dintre del nostre àmbit. Aquí, com a eixos cívics, hem marcat el contorn de l'àmbit, sí? El Creu Coberta, Tarragona i Passeig de Sant Antoni. Quan els pintem de verd no vol dir que són tots de color verd. Això vol dir que aquí ens agradaria fer actuacions per millorar l'habitabilitat. Òbviament, hi han de seguir passant cotxes, com a tot arreu. I després hem marcat una sèrie amb el verd fosc, una sèrie de carrers per estructurar a l'interior del barri, per exemple, connectar la zona del mercat amb l'Espanya industrial. Val? Si passem a la següent, amb aquesta potser m'estic un minutet més. Aquesta és la proposta de jerarquia viària, sí? Conservant aquells tres colors, vermell, taronja i verd. Val, quina és la proposta? I com bé indica, com hem dit abans, és una proposta i estem aquí per discutir-la. Per evitar que nosaltres mateixos fem drecera per al carrer Sant Nicolau, es proposa canviar-lo de sentit. Sí? Hem marcat amb una fletxa molt més grossa els carrers que es proposa canviar de sentit. Llavors, el carrer Sant Nicolau deixaria de tenir un tros vermell i seria un carrer verd, un carrer veïnal. I seria encarat cap a Aragó. Això, una de les actuacions. I l'altra actuació, per fomentar l'eix cívic del carrer Rector Triador, on estem ara, no? Que és un carrer pel qual hi passeja més gent que, per exemple, pel carrer Béjar o pel carrer Bat, per exemple, vam pensar, i amb el grup Impulsor ho vam estar discutint, de fet va ser una proposta que va sortir del grup Impulsor, de canviar el sentit dels carrers Béjar i Rector Triador. Avui en dia Rector Triador puja i Béjar baixa. Llavors, si avui en dia haguéssim de dibuixar
rector triador d'algun color, el pintaríem de color taronja, perquè és un carrer que serveix per pujar de la part baixa del barri i després agafar el carrer València, diguéssim. Doncs el que va sorgir d'aquestes propostes, d'aquestes trobades amb el grup Impulsor, és d'intercanviar el paper que avui en dia tenen Béjar i rector triador, sí? I posar el carrer Béjar de pujada i rector triador de baixada. Amb el carrer rector triador de baixada, el que es podria fer és, a poc i fase per fase, anar-lo pacificant i fer, doncs, com a mínim, la part de baix de tot, doncs, ja podria ser plataforma única i guanyar espai per al vianant. Alhora, també va sorgir de les reunions amb el grup Impulsor, avui en dia, si jo vaig amb el meu cotxe baixant pel carrer Sants Creu Coberta i vull girar a l'esquerra, puc fer-ho per rector triador, no? Vaig baixant, jo vinc des de la plaça de Sants, giro a l'esquerra i pujo per rector triador. Si féssim aquest canvi de papers i la pujada fos per Béjar, ens plantejàvem, mantenim o no mantenim aquest gir a l'esquerra, en aquest cas per Béjar? I el que vam, la proposta que va sortir a la darrera trobada va ser de no permetre aquest gir a l'esquerra i així poder conservar la vorera que hi ha avui en dia, que si tu vas per Creu Coberta amb Béjar, doncs la vorera es continua i no hi ha un semàfor pels vianants. D'aquesta manera es podrien fer dues voreres contínues, la que ja hi ha a Creu Coberta amb Béjar i la que avui en dia no hi és a rector triador amb Béjar. Llavors, hi hauria aquests tres temes, el canvi de sentit de Sant Nicolau, el canvi de papers de Béjar i rector triador i la prohibició de girar a l'esquerra per Béjar. Llavors, si passem, si us plau, a la següent, què implicaria el canvi de papers de Béjar i rector triador? Avui en dia, per Béjar, que és de baixada, en el tram entre Consell de Cent i Creu Coberta, hi passen entre 1.400 i 2.700 cotxes al dia. La part de dalt, diguéssim, entre Consell de Cent, m'encantaria poder-ho assenyalar, perdoneu, la part de dalt entre Consell de Cent i Diputació hi passen, avui en dia de baixada, 1.400. I després, el tram de baix, dintre Diputació i Príncep Jordi. Entre Consell de Cent i Príncep Jordi hi passen 1.400 vehicles al dia. I entre Príncep Jordi i Creu Coberta s'hi sumen els que venen de Príncep Jordi i baixen i arriben fins a 2.700. És un trànsit baixet. D'acord? I la proposta pel 2019, diguéssim, si aquesta fos la proposta, com que tampoc podrien girar els cotxes a l'esquerra, el nou trànsit que passaria per Béjar seria molt semblant, serien 2.600 vehicles al dia. És a dir, el nivell de trànsit de Béjar seguiria sent aproximadament el que hi ha avui en dia, però cap a l'altre sentit. Una altra diapositiva que creiem que és interessant i és què implicaria eliminar el gir a l'esquerra per rector triador o per Béjar. El que aquí hem pintat és quines serien les alternatives que tindríem anant amb cotxe o amb moto des de la plaça de Sants. Si jo avui en dia el que faig és baixo per Creu Coberta i giro l'esquerra per rector triador, si avui no ho puc fer, què és el que hauria de fer? Doncs hem pintat tres possibles camins. Un d'ells, anar per dalt, anar per Passeig de Sant Antoni i entrar després pel carrer Tarragona, pel carrer Mallorca, pel carrer Consell de Cent o per Príncep Jordi. Una altra opció, girar a l'esquerra pel carrer de l'Espanya Industrial i et fiques en el barri. O una altra opció seria baixar fins al final, donar tota la volta a la plaça Espanya, tornar a entrar, sí, el serial blau, i entrar per Béjar. Val? Seria, en aquest sentit, donar més volta, però baixar molt el nivell de trànsit de tant un carrer com l'altre, tant Béjar com rector triador. I poder fer la vorera passant, la vorera contínua, quan caminem per la Creu Coberta, doncs amb Béjar i amb rector triador. Val? Aquesta va ser la proposta que va sortir de l'última reunió. I la resta de diapositives ja deriven d'això. Quines són les actuacions que es plantegen en aquest àmbit? Si vols anem a la següent i anem una per una. Passem a la següent per anar més de pressa, gràcies. La primera, el carrer Torre d'en Damians, sí, aquest carreró que ja està tallat avui en dia al trànsit, que va entre Consell de Cent i Creu Coberta. Què es planteja? Plataforma única i
treure l'aparcament de motos. Ja veurem després on les posem. Després, la segona actuació, rector triador. El tram de baix entre Consell de Cent i Creu Coberta. Què es proposa? El mateix. Com que ja no és necessari per estructurar, ja no és un carrer taronja, ja és un carrer verd, doncs el mateix, es fa en plataforma única i l'aparcament i la càrrega i descàrrega el tenim encara amb dubte, aviam què es faria amb aquesta part. En principi, el plantejàvem treure, però hem d'acabar-ho d'analitzar què passaria amb aquesta proposta. Què més? Després, aprofitant que s'està obrint el carrer Diputació, el que es proposa també és fer una actuació de vorera passant al carrer Tarragona amb Príncep Jordi i amb Diputació. És a dir, que si tu baixes per la vorera de Tarragona no hagis de passar cap semàfor ni hagis de baixar cap gual, sinó que baixes per la vorera, continua. Què més? Ah, exacte. Això és el carrer Rector Triador, la cantonada amb Creu Coberta, com que el carrer ja és de baixada i ja no hi entren cotxes girant a l'esquerra, ja podríem fer aquí, com hem comentat abans, una altra vorera passant, a Rector Triador amb Creu Coberta. Val? Que és, aquí hem posat la foto, la foto de baix a la dreta és la de Béjar, és a dir, seria com la de Béjar, dues voreres passants. I després, l'actuació potser més estrella és la del carrer Consell de Cent, que si voleu passem a la següent diapositiva. Això és el que tenim actualment vist com si estiguéssim al mig del carrer i mirant els cotxes que ens venen de cara. No? Tenim un carrer clàssic, aparcament, dos carrils de circulació i aparcament. Quina és la proposta? La proposta, i potser anem a la següent per anar més ràpid, que és un dibuix més bonic, seria a l'esquerra tenim al costat muntanya i a la dreta tenim al costat mar. Seria deixar tot un cordó per la càrrega i descàrrega, perquè hi ha problemàtica de càrrega i descàrrega, doncs aquí posem una bona dotació de càrrega i descàrrega, deixar un carril per cotxes, un carril ample perquè pugui passar amb serveis d'emergència, bombers, qui faci falta, posar aparcament de motos i, de passada, reubicar les que hem tret del carrer Torre d'en Damians i també treure les motos que avui en dia hi ha a la vorera, i després posar un carril bici que està planificat en l'estratègia de carrils bici de tot l'Ajuntament. Carril bici de dos sentits. Si podem passar també aquesta... Perdona, passem a l'anterior. Al fer el carrer Consell de Cent, també es podrien fer les voreres passants de Consell de Cent amb Béjar i amb Rector Triador. Llavors, passejar per Consell de Cent seria continu sense semàfors. Val? I si us plau, si passem a la següent, això és, i perdoneu que es veu petitó, l'afectació sobre l'aparcament i la càrrega i descàrrega en superfície d'aquestes actuacions. Com veiem, al final, ho dic resumit, el que hem fet és comptabilitzar per separat quantes places es perden de cada tipus. No? Per exemple, de zona verda, es perdrien 37 places de zona verda, 15 de zona blava, es guanyarien, en tot l'àmbit, o sigui, fent aquestes actuacions, es guanyarien 56 de motos, perquè el posar tantes motos a Consell de Cent permet reubicar les de Torre d'en Damians i posar-ne de noves que avui en dia estan a la vorera o estan a altres llocs. No afectaria cap plaça de persona amb mobilitat reduïda, no afectaria cap plaça reservada per altres usos i es guanyaria 7 places de càrrega i descàrrega. I la pèrdua de places de zona verda, aquestes 37 places, el que suposa és una pèrdua de menys de l'1% de tota l'oferta que hi ha en tot l'àmbit. Llavors, és una reducció bastant, en relatiu, és menys d'un 1%, que és bastant poquet. I no sé si tenim alguna coseta més. Ho expliquem això de pressa. Són dues diapositives. També en el grup, en les reunions les trobades amb el grup Impulsor va sorgir la demanda de fer una plataforma de distribució de mercaderies. És a dir, un lloc on puguin venir furgonetes, com que hi ha problemes de càrrega i descàrrega, un lloc on puguin arribar les furgonetes, passar la càrrega a altres vehicles, com poden ser bicicletes elèctriques, i que aquests vehicles lleugers portessin la càrrega doncs, als domicilis, als comerços, etc. I el que ha sorgit, d'aquí ha sorgit
que l'Ajuntament de Barcelona està fent un treball en paral·lel, d'acord amb el programa Superilles, però és un treball ja més a escala ciutat, per anar identificant quins són les millors ubicacions per fer aquests llocs on trasbassar la càrrega, on vingui una furgoneta, agafin la càrrega, ho posin per exemple, en bicicletes elèctriques o motos elèctriques i que ho puguin portar cadascú en el lloc que toca. I això seria tot. Perdoneu si m'he extès una miqueta, però la presentació era una miqueta llarga. Bé, moltes gràcies. Doncs, si us sembla, ara amb aquest punt obriríem un torn de preguntes. El que sí que, com aquest tema és una mica, veieu que és una mica dens, i per tant, i per, com hi ha altres punts de l'ordre del dia que també són també densos, vull dir-te jo, sí que diria que us senyiu molt amb les preguntes, que siguin molt concretes, que en tot cas el que jo us emplaço a que les persones que vulguin continuar i que vulguin fer les aportacions, que això no és un tema tancat, segons ens han informat, i per tant poden haver-hi modificacions, i es tornarà a convocar properes reunions de la taula més concreta. I per tant jo us pregaria que en tot cas alguna pregunta concreta que pugui, diguéssim, no sé, alguna dubte que pugui sortir, i que en tot cas poder continuar ja amb aquestes altres reunions. Per tant, he vist alguna paraula demanada, bueno, diverses paraules. Jo sí que també us pregaria que, perquè no passi el que ha passat abans de que no us posa el nom, dieu el nom de la persona que parla i perquè puguin prendre nota. No sé qui porta el micro. Ah, doncs dona per aquí. El Jordi Clausell, per exemple, i així ja fem. Bona tarda. A l'acte de l'última reunió d'aquest Consell de Barri, l'Associació de Veïns d'Hostafrancs ja va expressar que, com a filosofia, nosaltres estem d'acord, evidentment, en pacificar el barri, estem d'acord que quan menys cotxes hi hagin millor, però després, i ja sé que direu que no és un tema exemple, no voldríem que ens passessin com altres experiències com a Poblenou, etcètera, etcètera. Aleshores, nosaltres vam demanar en aquell moment la documentació, el mes de novembre. La documentació en suport de paper no l'hem tingut fins al mes de febrer, amb la qual cosa ja vam comentar a la regidoria i hem comentat al districte que l'Associació de Veïns vol estudiar en detall tot aquest tema perquè després no ens trobéssim en nyaps que perjudiquin els veïns que vivim aquí al barri. Hi ha temes que es tracten una mica per sobre, és a dir, el tema de l'aparcament. És a dir, quan diem el carrer Rector Triador, el carrer Consell de Cent, etc., vol dir treure llocs d'aparcament. Tots ens agradaria tindre un pàrquing, hi ha molta gent que no en té, aleshores s'ha de donar una alternativa a aquesta gent. S'ha de donar una alternativa. Per una altra banda, tenim dubtes amb quina ha de ser, pel canvi de direcció, quina ha de ser la sortida que molts veïns tinguin del seu carrer i del seu barri. És a dir, per què ens podem trobar que comencem a donar voltes als mateixos veïns per sortir del barri i el tema contaminació i el tema soroll continuarà sent el mateix encara que no vinguin cotxes de fora. Això ho voldríem veure amb molt detall. I ja, per últim, plantejar el tema, diguéssim, de Rector Triador enfront de Béjar. Clar, ens sembla així d'entrada, en tot cas després es pot estudiar amb més detall, però ens sembla que estem vestint un sant per despullar-ne un altre. És a dir, el carrer Béjar és molt més estret que el carrer Rector Triador i enviarem la circulació, que no serà tota, si no recordo malament, en el mes de novembre vau dir que pel carrer Rector Triador passen de 4.000 a 5.000 vehicles. Aleshores, això, encara que no siguin els 5.000 vehicles, passar-ho al carrer Béjar és una mica complicat. Tot i així volem dir que la filosofia estem d'acord, però el que volem veure en detall perquè després no tinguem problemes. Gràcies. Molt bé, gràcies. Mira, si passes a la mateixa fila, que em sembla que tenien una pregunta aquí. Hola, bona tarda. Sí, si s'escolta bé. Digues el teu nom, sisplau. Sí, Jaume Canosa, és el carrer Rector Triador. Jo estic a l'últim tram, més a prop de l'estació, i aquí hi ha un punt que veig que no sé si està prou ben estudiat. És el problema que representa el trànsit
de l'estació de Sants. El carrer Reto Triador, en aquests moments, quan surts per Reto Triador amunt, perquè t'obligui el trànsit, doncs et trobes allà a l'estació de Sants, alguns cacaus a vegades impressionants, sobretot quan arriben trens, allò s'omple de taxis i no hi ha sortida. Vull dir que desviar-lo al trànsit al revés pot anar bé en aquest aspecte. L'únic que passa és que, clar, si això significa entrar per Mallorca, Tarragona-Mallorca, llavors els que vulguin tirar avall no hi ha problema, però els que vulguin tirar amunt es trobaran, més ben dit, jo crec que el carrer Mallorca llavors es trobaran un problema, perquè si hi ha molta gent que tira amunt per aparcar amb aquells pàrquings que hi ha per allí, es pot creure que acaba en aquell punt, al carrer Mallorca. Amb Rector Triador allí, jo crec que això s'hauria d'estudiar una mica bé, perquè l'estació, crec que en pocs anys hauran de fer una rehabilitació de trànsit, perquè cada vegada és més problemàtic aquella sortida. Hi ha moltes hores de que per sortir d'allí trobes que has de fer infraccions de trànsit, carregar-te les ratlles contínues, passar per on has de passar per poder travessar, si no, et pots passar la tarda o el dematí allí que et deixin passar. Només això. Perfecte. Mira, si li dones al Manel, darrere. Bona tarda. Jo sóc Manel Rodríguez i vinc aquí, Rector Triador. Estaria d'acord amb el Jordi, la filosofia general jo també la compartiria. El que diria és que, per exemple, els de Rector Triador, que no sé si sabeu, però hi ha els pàrquings potser més grans de tot el barri, perquè tenim un pàrquing a la part de dalt on hi ha bastants vehicles, i després jo he comptabilitzat que estarien afectats uns entre 8 i 10 pàrquings de vehicles. Si vens de Sants, evidentment jo penso que la volta la tindrà de fer al final per la plaça Espanya per poder entrar al teu carrer. I si vens d'Aragó, suposo que la volta tindràs de fer per dalt l'estació de Sants per tal d'entrar al teu carrer. Jo penso que Rector Triador, si alguns recorden, es deia de Sarrià, perquè des del Rector Triador encarava Sarrià, jo penso que ja no pots encarar-lo, però sí que encara és l'estació de Sants. Per tant, em sembla una sortida natural per l'estació. Si es fa en contradirecció, em sembla una sortida antinatural. Bé, bueno, res més. Molt bé. Soc l'Albert Forcades. Dos temes. Una pregunta és que trobo a faltar poder la connectivitat amb altres barris. Vull dir, una vegada fet el projecte, que em sembla bé, crec que manca la perspectiva d'una connectivitat posterior, que segurament haurem de fer-la més tard o més d'hora. Un altre dels punts és l'última milla. El concepte d'última milla és complex. Més del 30% de la descàrrega és producte alimentari i tenim un o dos mercats on tenim la dificultat per a una central logística, encara que sigui local, és complexa, i més quan es tracta de productes frescos. Crec que això s'ha de treballar molt bé, molt bé i amb molt coneixement per no cometre l'error que s'han fet en virtut de les noves tecnologies elèctriques, etc, etc. No tot serveix. Potser n'hi ha punts de descàrrega que poden servir com a distribuïdores, però això no vol dir que sigui imprescindible crear una estructura logística que, a part dels costos, no acabarà donant el servei que requereix el nostre comerç. Cal tenir-ho molt en compte, això, sí? Sembla que per aquí, per la dreta, volien a la mateixa filera. Bona tarda. Jo visc al carrer Creu Coberta, al davant del carrer 26 de gener. Llavors, Creu Coberta és un carrer que té 4 carrils i a mi, a nivell de soroll, ja m'agradaria tenir els problemes del carrer Triador o Béjar. No hi ha carril bici i m'agradaria saber si hi ha algun pla d'actuació pel carrer Creu Coberta per pacificar-lo i per reduir el tràfic d'aquest carrer. Molt bé. Alguna pregunta més? Voleu contestar ara i així ens ja... Hola, jo sóc l'Isabel Morell, de Creu Coberta. A veure, jo sóc una... Com a Isabel, sóc molt defensora de que el carrer Rector Triador baixi, perquè si això és per pacificar el barri, el que volem és que no passin els cotxes de fora, senzillament els del barri. I el del barri ja s'espavilarà en buscar-se la seva sortida i entrada. Llavors penso que és que guanyarem molt, molt en pacificació de barri.
Els cotxes que vulguin pujar cap a l'estació no aniran per Béjar, aniran per, jo què sé, pel carrer Entença, pel carrer el de dalt, però no aniran pel carrer Béjar, perquè diran, hosti, vaya rotllo de carrer, que és molt estret, no es pot passar, doncs no hi haig de pujar. Només és per gent de barri. Llavors penso que és molt bona idea. Ja està. Perfecte. Doncs si no teniu de moment alguna consulta més, doncs donarem la paraula perquè podeu... Vostè vol parlar? Doncs mira, aquí darrere i així. Ja pot parlar. Sí, no? Hi ha pila? Bueno, pues té, dona-li aquest. Hola, em dic Pere Ibáñez. Mira, només us volia comentar una cosa. Des de que s'ha canviat el terra dels carrers, jo vinc al carrer Mengarda, abans teníem, estava senyalitzat, pas de peatons i tal, la gent pues, aquí parava, o sigui, els vehicles paraven perquè la gent pogués passar. Des de que això s'ha canviat per l'empedrat, la gent passa i passa olímpicament del peató. Vull dir, és un carrer on va molta gent, molts nanos, als col·les, els dos que hi ha allà a la vora, i bueno, vull dir, te la jugues cada dia. O sigui, aquí hauríeu de fer alguna cosa perquè la cosa està pinta malament. Qualsevol dia passarà alguna cosa. Vull dir, val, intentem contestar algunes, que no totes, que moltes són deures que ens emportem. Vaig una mica de forma desordenada, però anem per temes. El canvi de Béjar i Rector Triadó. Com pot influir això a nivell de trànsit? Avui en dia, com molt bé comentàveu, el carrer Rector Triadó de Pujada té entre 4.000 i 5.000 vehicles. No obstant, aquí hem dit que si es fes això, per Béjar no pujarien aquests vehicles 4.000 i 5.000, sinó que pujarien uns 2.500, que és els que ja baixen avui en dia. Podeu dir per què? On van aquests altres vehicles? No? Tot això ve en el moment de prohibir el gir a l'esquerra. És a dir, d'aquests 4.000 i 5.000 vehicles que pugen per Rector Triadó, la meitat giren a la dreta, és a dir, venen de plaça Espanya i giren a la dreta, i l'altra meitat giren a l'esquerra. Si no hi hagués aquest gir, en comptes de pujar aquests 4.000 i 5.000 vehicles, calculem, amb les simulacions que hem efectuat, que pujarien uns 2.500, una cosa així, que ja és, o 2.600, que ja és els que baixen avui en dia. Llavors, aquests altres vehicles, per on passarien? Doncs pels altres, ara no puc canviar la diapositiva. Sí, moltes gràcies. Que diria que és la següent. Sí. Just el que volgués entrar en el barri faria un d'aquests altres tres recorreguts per carrers. És a dir, els carrers de Creu Coberta, Tarragona, són carrers més amples, amb més capacitat. Vaig enllaçant temes. I si hi ha alguna cosa que em deixo, si us plau, digueu-m'ho. El tema de la connectivitat amb l'estació de Sants i els problemes que hi ha al sortir. Per arribar a l'estació de Sants sí que és cert que avui en dia el carrer Rector Triadó va molt bé, per un taxista no, que ve justament pot venir de Creu Coberta i faci aquest gir a l'esquerra. Si aquest gir a l'esquerra no es pogués fer, tornem una miqueta en el mateix potser, si no es pogués fer aquest gir a l'esquerra hi hauria menys trànsit que ve de fora del barri i va a Sants per Rector Triadó. Ho podria fer per Béjar? Sí, però només giren a la dreta. És a dir, ja faria un d'aquells altres tres recorreguts o vindria des del carrer... I aquí enllaço amb un altre tema. Si vinguéssim pel carrer Aragó i volguéssim anar a Sants, amb Sant Nicolau al revés ja no ho podríem fer. Què és el que hauríem de fer? Doncs sí que és una lleugera molèstia, però hauríem de pujar i anar a Mallorca, potser.
no? Mallorca, Tarragona i entrar per Mallorca. I aquí és on jo crec que ens aportem una mica de deures de veure, potser és que no m'he acabat d'entendre del tot, què passa en el carrer Rector Triador, a la part de dalt, és per sobre Mallorca. Mallorca i Rector Triador, no? Per accedir en aquí. Avui, si fos de baixada, la gent que accedeix per Mallorca podria, a l'arribar a Rector Triador, podria tirar-ho amunt o avall, no? I aquí, bueno, ens en portem això. Això és una entrada de barret. Sí, és veritat. Però si el cap que decideix entrar per Mallorca, Mallorca és estreta, recordeu que hi ha... A més a més, té la Torre de Catalunya, que hi ha para els vells, amb la qual cosa podria concentrar. Ara ja hi ha contradicció, encara més contradicció. I a part, jo ja ho he dit als companys, l'entrada de Rema, la inèrica, la jo... És més estreta, sí, sí. Sí, sí. Però, és a dir, tot el canvi de Béjar i Rector Triador s'entén amb la prohibició del gir a l'esquerra. És a dir, no voldríem convertir Béjar en un Rector Triador d'avui en dia. El que diem nosaltres és que, evitant el gir a l'esquerra, com que la meitat de cotxes et venen des de l'esquerra, molts d'aquests, no tots, però la gran part, ja no pujarien per l'equivalent a Rector Triador. Aquests són els estudis que hem anat a comptar. Només ara una cosa explicant. Heu tingut en compte la part de baix del barri, o sigui, de la Creu Coberta cap a Bordet, per fer tot aquest oïc, perquè estic pensant i la gent que viu a la part de baix, jo diria, si heu tingut en compte la part de la gent que viu a l'Eiva Bordeta, que vulgui anar cap a la part de dalt, l'estació. Sí, sí. En aquí, era la diapositiva següent també, sí que és cert que la prohibició del gir a l'esquerra alenteix els recorreguts amb cotxe des de la part de baix a la part de dalt. Has de fer la volta, per exemple, per Plaça Espanya o entrar per l'Espanya Industrial. Això sí que és, has d'anar pels recorreguts bàsics. Hi ha també direccions al d'altres carrers. Això sí que ho tinc en compte. D'acord. Sí, no, però ell és de... Em sembla que vol ajudar a contestar la pregunta. Sí, només cal aquí, però aquí està. Bueno, un tema que havia sortit en el grup Impulsor també, que un dels beneficis de girar els sentits de Rector Triador és el guany que té a nivell peató l'eix aquest de... l'eix aquest de l'estació de Sants cap al barri, i que és un eix que uneix molts equipaments, a diferència de Béjar, que no té tants equipaments. Llavors, aquesta connectivitat de l'estació cap al barri és una de les demandes que va sorgir del grup Impulsor a nivell peatonal, perquè a través del parc la connectivitat era més complicada. Llavors, aquest carrer ens permetia que fos més fàcil la connectivitat. L'entrada del pàrquing, aquell que és important, que dona sortida a l'aparcament de molts veïns i no veïns, com quedaria resolta? Es refereix al pàrquing que hi ha a dalt de Rector Triador. L'entrada, depèn de per on es vulgui entrar o per on es vulgui sortir. Aquí el principal canvi, bàsicament, és si es vol entrar des de baix. No? És a dir, les sortides del pàrquing d'allà són les mateixes amb aquesta nova, amb aquest possible escenari que avui en dia, no? Perquè surts per Mallorca, surts a Rector Triador, enganxes Sants i te'n vas a l'Avinguda Roma o... sí? La sortida és la mateixa, sí? Perquè no canvia res de la part de dalt. L'únic que podria canviar és l'entrada i només si vens des de la part de baix. Tornem a repetir, no? Perquè tenim aquest tema clau que és el gir a l'esquerra, que avui en dia es pot fer a Rector Triador. Si no es pogués fer aquest gir a l'esquerra a Rector Triador, per entrar en aquest pàrquing s'hauria de fer un d'aquells tres itineraris, això venint des de baix, venint des de dalt no canvia res. És a dir, al final hem marcat el que canvia evitant aquest gir a l'esquerra, si s'evités aquest gir a l'esquerra. M'agradaria
recordar algun altre tema, també, com el tema de la connectivitat amb la resta de la ciutat. Hem volgut marcar, sí que és cert, i jo aquí dono la raó, que es troba a faltar potser algun plano que t'indiqui, més amb zoom a nivell de fora, la connectivitat amb la resta de la ciutat. El que hem fet aquí és marcar quines són les relacions a nivell ciutat que canviarien, no? És a dir, ho hem estudiat, però només hem mostrat les que canviarien, i és aquestes que vens d'aquí sota. La resta de relacions serien les mateixes, perquè aquests canvis entenem que no afectarien. I el tema de la distribució urbana de mercaderies, completament d'acord, absolutament d'acord. De fet, l'experiència d'aquí, de les jugades amb el grup impulsor, estan servint per donar major importància i posar una miqueta l'alerta, entre cometes, de que l'Ajuntament es posi les piles i treballi en paral·lel amb un tema molt més global, com és la distribució d'última milla. Estem completament d'acord que amb microplataformes no s'ha solucionat tot, sinó que és una de les moltes maneres que hi ha de resoldre la distribució urbana de mercaderies. Teníem una diapositiva aquí amb 6 números, no sé si la podem posar. Podria, si us plau, posar la penúltima diapositiva, que és la, deu ser la número 50. L'anterior, si us plau. Gràcies. Aquí tenim breument un resum de com avui en dia s'està solucionant la càrrega i descàrrega, s'està intentant solucionar la càrrega i descàrrega en entorns urbans, no? La primera, àrees de càrrega i descàrrega, les típiques pintades al terra, no? Amb un horari. Després, finestres temporals. Seria, per exemple, el que passa a Portal de l'Àngel. No està pintat, però sí que de certa hora a certa hora es permet, amb un cert ordre, la càrrega i descàrrega. Després, que és la fotografia de baix a l'esquerra, carrils multiús. Això és un carril bus, si no m'equivoco, és el carrer, no sé si és, em sembla que és Balmes, o Mitre, o Trafalgar, potser. Bé, en aquests carrers es dona que durant el dia és carril bus, aleshores vall del transport públic és càrrega i descàrrega, i durant la nit és aparcament. Després, la distribució nocturna, en horaris on no hi hagi gaire trànsit, vens amb un camió bastant més gros, així evites tenir més furgonetes petites, i sempre i quan els equips estiguin insonoritzats, ben insonoritzats, es poden fer operacions de càrrega i descàrrega. Mercadona, per exemple, ho fa. La cinquena és, que això es pot fer amb els que són de nova construcció, quan fas un centre comercial o un equipament comercial amb força capacitat amb magatzem, per evitar que s'hagin de fer les operacions al carrer, doncs reserves un espai a dintre on el camió o la furgoneta entra i les operacions de càrrega i descàrrega es fan a dintre. I l'última, que l'hem deixat per l'última, és aquesta, no? Les microplataformes, que és potser el tema que està més per descobrir i és el que l'Ajuntament està treballant en paral·lel. Una cosa només. Les microplataformes, els centres específics i locals, no només serveixen per evitar tenir camions per tot arreu, sinó que representarien més d'un 5% en reducció de contaminació a Barcelona. I és importantíssim tenir en compte. Si us sembla el que faríem, jo crec que entre tots i totes que hem participat hem fet les inquietuds i les preocupacions que cadascú té. Jo crec que valdria la pena, les persones que continueu interessades i que voleu aportar les vostres idees i el vostre pensament, que us apunteu a participar en la propera comissió, ho dic perquè així també avançaríem amb el proper tema. Des de la taula crec que han de contestar una pregunta també i continuaríem després amb l'altre punt de l'ordre del dia. Molt bé, gràcies. No, només apuntar a una qüestió que comentava Jordi Clausell de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, tema d'aparcament. Estem treballant en alguna alternativa, diguéssim, dins l'àmbit, no seria, diguéssim, immediatament davant de la porta de casa de cada un dels que ara actualment aparquen, però diguéssim que la consideraríem dins l'àmbit, però hem de continuar treballant en el projecte que, si fos el cas, en el següent Consell de Barri podríem estar en condicions d'explicar-ho. Però diguéssim, la voluntat seria trobar algunes alternatives a aparcament dins de l'àmbit.
I pel que fa a Creu Coberta, amb 26 de gener, malauradament ara mateix no disposem d'una alternativa a com reduir trànsit a carrer o a la carretera de Sants, no? Que encara diríem que Creu Coberta és la carretera de Sants per la quantitat de trànsit que acaba assumint en la mobilitat diària. El cap de setmana de vegades és una mica menys intens, però durant el dia a dia és molt, molt intens. Però certament tenim una morfologia de barri i de ciutat en aquesta part que ens dona molt poques alternatives a que hi hagi una mobilitat des de punt a punt, seria Plaça Espanya, no? amb direcció pues, a tot el que seria Sants, Badal i continuant cap a Hospitalet i tota aquella part de la banda d'allà. No? Llavors, bueno, seria qüestió d'anar, creiem, incorporant o augmentant el que seria el transport públic. Això hauria de ser, òbviament, per carrer de Sants i veure de quina manera podem anar reduint el transport privat, però és un repte. També tenim la càrrega i descàrrega al mateix carrer de Sants, Creu Coberta, que es fa moltes vegades envaint, no?, la part, diguéssim, de carril bus, per dir-ho així, o sigui, és una mena de carril bus que poguéssim pensar, però que també és difícil perquè és difícilment combinable un carril bus exclusiu amb càrrega i descàrrega, que actualment no hi ha alternativa i que estaria vinculat més amb el que estàvem parlant de fórmules de càrrega i descàrrega diferents a les que actualment tenim. I pel que fa, no sé si 26 de gener, ets més 26 de gener o ets més Creu Coberta? Val, doncs res. En principi, res, no tenim una solució actualment. Seguirem debatint i carril bici ara mateix tampoc, perquè no sabríem on posar-lo. No tenim alternativa ara mateix pel carrer de Sants que coberta. Però bueno, no tanquem totes les alternatives, podem seguir treballant i segur que seguirem comentant-ho i veient si en trobem al llarg de les, diguéssim, a mesura que anem canviant les formes de mobilitat de la ciutat, que això és el que hem d'anar fent. Ja continuem. Sembla que no ens hem deixat a ningú més per respondre en aquesta fase. Si us sembla, passem a la següent. Prenc la paraula del president. Si us sembla, passaríem al punt 4 del pla d'equipaments de la zona centre de Sants-Montjuïc. Sembla que farà la presentació el Javier. Sembla? Sí. Hola, bona tarda. Bueno, anem una mica tard, llavors tractaré de ser concís i explicar només les coses que siguin més essencials. Crec que ja a l'últim Consell de Barri vam comentar que s'està engegant el pla d'equipaments de la zona centre de Sants-Montjuïc. El que presentarem avui són les primeres treballs que s'han fet que tenen molt a veure sobretot amb la part de la diagnosi. Bueno, només 5 cèntims sobre què és un equipament, tot i que tothom el fem servir cada dia i tots els tenim molt integrats al nostre dia a dia i a la nostra relació amb la ciutat. Un equipament és una de les dues peces amb les que l'administració pública, diguem-ne, que recupera el superàvit o el benefici privat que la construcció d'habitatges dona, no? Això suposa per una banda espai públic i per altra banda equipaments. Cada vegada que es fa una promoció privada s'ha de donar un espai per poder tenir equipaments que donin servei a tota la comunitat. Llavors, un equipament sempre és una infraestructura física delimitada que respon a uns criteris, a unes normatives o a uns estàndards per donar un servei o a una població general o a un tipus de població específica. Per això veurem després que hi ha equipaments dirigits a joves, a gent gran o equipaments pues, amb una població objectiu més genèrica com poden ser els de salut. El pla d'equipaments és una eina de gestió que té l'administració pública per buscar la millor manera de gestionar aquests serveis. Habitualment, o el que es feia fins ara, era cada tipus d'equipament o cada àmbit dels equipaments es gestionava, es planificava d'una manera individual. És a dir, els equipaments d'educació dependien de la Generalitat o del Consorci, però anaven per la seva banda. Els equipaments dirigits a joves es feien, per exemple, amb un pla d'equipaments per joves, però no és fins fa poc que s'està iniciant o s'està començant a fer una planificació integral de tots els equipaments que estan donant servei a una mateixa població. Això vol dir canviar la mirada
que si abans es feia des de la necessitat de gestió del pla, o sigui, de l'equipament, perdó, ara es fa des de la necessitat d'ús de l'usuari. Llavors, en aquest cas hi ha una altra novetat, un altre punt innovador, que l'àmbit de planificació no és com es va fer, per exemple, o com s'està fent al Poble Sec, que és un barri, o com s'ha fet a la Marina, sinó que és un àmbit que incorpora un territori amb 5 barris. Això vol dir una planificació més complexa, però una millor manera de buscar la complementaritat, ja que nosaltres, com a habitants d'un barri, moltes vegades fem servir equipaments o instal·lacions dels barris del nostre voltant. És per això que el pla d'equipaments de la zona centre de Sants-Montjuïc treballa amb els barris de Sants-Badal, Sants, Hostafrancs, La Bordeta i la Font de la Guaia, que ahir és on estem nosaltres, però és per això que avui ho estem explicant aquí, comentant-vos al Consell de Barri d'Hostafrancs. Vale. El que tenim, el petit fulletó que us vam donar al principi és una petita explicació d'això que estàvem mirant ara i és una de les fonts de treball que es fa servir per construir aquest pla. Aquí el que està recollit són les reivindicacions aquelles demandes d'equipaments que es van fer en els últims anys al territori de treball. Tota la planificació, tota la construcció d'aquesta planificació es farà en base a tres coses. D'una banda, les reclamacions o les demandes que ja s'han fet. D'una altra, l'anàlisi dels equipaments que existeixen actualment, és a dir, quins són, com funcionen i quines potencialitats tenen. I una tercera pota, que són els projectes o el sòl que està disponible per fer nous equipaments. Pel que fa a les demandes o els equipaments que volem, a l'últim Consell de Barri vam passar una petita enquesta en la que el que més es reclamava o el que considerava que era més necessari era fer equipaments per a gent gran. Si veiem a la resta de barris que també van passar aquesta enquesta, el tema de la necessitat de tenir equipaments per a gent gran és un tema bastant recurrent. I pel que fa als àmbits sobre els que feien falta equipaments, sortia sobretot que necessitaven equipaments de cultura aquí al barri d'Hostafrancs. Això en altres territoris no sempre sortia el tema de cultura, ja que també hi havia demandes de temes de salut o de serveis socials. La segona font d'informació respecte a aquestes reivindicacions o demandes és el mapa que us estava explicant, que us havien repartit, que són els temes que vam sortir tant al pla de futur de l'any 2010 com al pla d'actuació de districte del 2015. Ara no entrarem en detall perquè no és l'objecte o no és la finalitat, ahir els podeu veure amb més calma, però si veieu hi ha com àrees que concentren més demandes o que concentren més reivindicacions, ja sigui la zona de Juan de Sada, a Sants Badal, la zona, òbviament la zona de Can Batlló, o aquí l'àrea del carrer Diputació, no? On ara s'està acabant d'urbanitzar aquest nou carrer, que donarà un espai de gairebé 3.500 metres quadrats destinats a equipament, que s'hauran de decidir en aquest pla d'equipaments a què s'hi dediquen. I això és el que us plantegem, fer-lo de manera col·laborativa entre tots. La segona font d'informació que us deien era l'anàlisi dels equipaments que ja té el territori. No, com us explicava, es treballa en 5 territoris, però la part de l'anàlisi dels equipaments que hi ha es fa també amb els barris del costat, perquè no només, com us explicava abans, també els fem servir. Llavors, això ens indica que als 5 barris de la zona d'intervenció tenim gairebé 200 equipaments. S'ha de dir que no només es compten els equipaments públics, perquè hi ha altres equipaments privats, com poden ser escoles o com poden ser moltes altres serveis, que complementen l'oferta pública de serveis. I a l'àrea d'influència, que són aquests barris de la zona de les Corts i de la zona de l'Eixample, hi ha uns 95 equipaments. Aquestes són els àmbits o les categories en les que es classifiquen
I a continuació hi ha una sèrie de plànols que ja dic que no entrarem ara en detall perquè no tindríem temps per veure'ls tots, però que mapegen, identifiquen on estan tots aquells equipaments de cada un dels àmbits, tant a la zona d'intervenció de les 5 barris com a la zona d'influència. Aquí tenim els de cultura, el de participació social i els de desenvolupament econòmic. No? Aquí, per exemple, doncs, estan tot el tema de les biblioteques, els casals de barri o els mercats. Fent la comparació del que tenim amb els estàndards de referència que hi ha per cada tipologia d'equipament, en aquest sentit, és necessari afegir augmentar el número de casals de barri, per exemple, en aquest àmbit. Pel que fa a biblioteques, compleix amb la normativa o amb els estàndards habituals de la ciutat de Barcelona, però pel que fa a casals de barri, hi ha menys dels que hauria d'haver segons els estàndards de referència. En l'àmbit d'educació, aquí veiem tots els centres, tant públics com privats. Els que estan més en negrita són els públics i els que estan sense la negrita són els privats. Aquí, amb l'anàlisi dels estàndards, s'ha identificat una falta de places en formació professional. En els àmbits d'infància, de joventut, de dona i de gent gran, com veieu, hi ha molts menys equipaments. De fet, de joventut hi ha el punt d'informació, el punt jove de la Casa del Mig, de dona només hi ha un punt d'informació a Cotxeres de Sants. En l'àmbit d'esports, aquí s'han identificat tant del que són complexos esportius com instal·lacions a l'espai públic, com poden ser doncs, espais d'esport a l'aire lliure. I el que sí que indica aquesta anàlisi i aquesta comparació amb els estàndards és que es necessiten més pistes poliesportives i més pavellons poliesportius. Aquí és una de les grans reivindicacions de Magòria, per exemple, no? O tot aquest àmbit de la Bordeta, que és la que està la que més reivindica aquestes instal·lacions. En els àmbits de salut, de serveis socials o de persones amb discapacitat, i una de les coses que sí que ha identificat aquesta anàlisi és que hi ha un dèficit o una mancança de treballadors d'educadors, però que pel que fa a instal·lacions, amb la construcció del CAP que està programat a Juan de Sada, quedarien cobertes les necessitats d'aquesta població. Llavors, això és una mica la foto de tots els equipaments que hi ha avui dia. Veiem que és un territori que no es caracteritza perquè hi hagi un infraequipament, però que té moltes possibilitats per millorar l'eficiència o la complementarietat entre els diferents equipaments. I això és el que aquest pla ha de buscar per poder, a banda de completar aquests dèficits que s'identificaven, incorporar aquestes reivindicacions que hem identificat i prioritzar aquelles que siguin les més compartides o les que es consideren més necessàries per poder aprofitar els recursos que ara es tenen. És a dir, els espais que estan classificats com a sòl d'equipament però que encara no estan desenvolupats, que són aquestes taques grogues que si no es veuen gaire però les hem marcat amb més gran perquè es puguin veure amb aquesta distància, que com dèiem abans, una d'elles és la zona dels equipaments del carrer Diputació. Vale, això és tot el que té a veure amb el contingut del pla, de com es construirà o amb quines informacions partim per poder fer aquest pla d'equipaments. L'estructura del procés que estem començant, que vam fer fins ara només dues sessions amb la comissió de seguiment, i avui, amb aquesta presentació que fem als 5 consells de barri, donem, diguem-ne, per iniciada la fase de participació amb tota la ciutadania. L'estructura segueix aquesta primera fase, que és la identificació de necessitats, que és la que estem, com dic, començant ara, que parteix de l'inventari que acabem de veure, i farem una trobada que després us explicarà Lucía per poder acabar de completar aquesta diagnosi. Una segona fase
que és la de la construcció de propostes a partir de totes aquestes dades de les tres fonts d'informació que dèiem, de les reivindicacions, de l'inventari i dels recursos que tenim, quines propostes o quins criteris podem considerar que són més prioritaris, i una tercera fase de tancament per compartir amb la resta de la ciutadania quins han estat quin ha estat el resultat d'aquest procés de priorització. Tot això va acompanyat de la participació online al web decidim.barcelona, que també el teniu al folleto que us hem repartit, i de la comissió de seguiment, que com us deia ja s'ha constituït, ja portem dues sessions de treball, i que és un grup de treball on estan representades les principals entitats i associacions i moviments dels cinc barris, que el que fa és vetllar perquè aquest procés es desenvolupi de manera adequada i no quedin ni àmbits de població sense arribar o que no quedin recollides els temes més importants que puguin sortir. El resultat de tot això, de tot aquest procés, serà un pla d'equipaments, que és una programació d'inversions amb un llindar d'uns 10 anys, és a dir, és una planificació a mig llarg termini que permeti que totes les intervencions que es facin en aquest temps tinguin aquest mateix objectiu i siguin el més eficients possibles. Ara la meva companya Lucía us explica amb més detall quina és la manera o com proposem que sigui aquesta participació per poder construir entre tots aquest pla. Vale, gracias. Seré muy breve. A ver, ahora estamos aquí hoy justamente para empezar este proceso y para abrir la participación y ahora os explico cómo podéis participar. Mira, pasa a todas, que lo voy explicando toda junta. Así se puede ver el proceso de forma conjunta. Las primeras acciones que haremos son unos grupos de discusión por cada barrio. Como hemos dicho antes, el plan de equipamiento tiene un ámbito de 5 barrios, pero entendemos que hay algunos debates que se tienen que llevar a escala de barrio. Entonces, hoy justamente estamos aquí para invitaros al próximo debate. Y el material sobre el cual trabajaremos pues es el material que Javier os acaba de explicar. Para participar a este debate pues hemos habilitado un punto que habéis visto a la entrada donde podéis darnos vuestro contacto y os pasaremos la convocatoria y todo el material para que lo tengáis previamente. Todas las personas que están interesadas pues están invitadas a apuntarse. Luego haremos tres acciones más. Montaremos una mesa redonda con expertos que hablarán tanto del ámbito académico como de experiencias de gestión de equipamientos de otros distritos y con la idea un poco de abrir el debate y hablar de lo que es un equipamiento. Este espacio se hizo también en el Publesec, funciona muy bien y es la idea es un poco reunir y empezar a hablar un poco más a escala extracta sobre el tema. Pero parece que el Publesec ha sido muy interesante. También os enviaremos la convocatoria si os apuntáis. Y luego hay otros dos tipos de acciones. Estaremos en el espacio público, siempre en los 5 barrios. Esto ya estamos hablando de cara al mayo-junio. Y luego, siempre durante mayo-junio, haremos unos talleres, esta vez de forma conjunta, para priorizar, crear propuestas y priorizarlas. O sea, nos reuniremos los 5 barrios y de ahí pues se priorizarán las propuestas. Y con esto creo que os invitamos, si tenéis más preguntas estaremos aquí al final de la sala. Gracias. Molt bé, perfecte, moltes gràcies. Com deia ara la Lucía, ara obriríem ja el torn, ja aniríem al cinquè punt de l'ordre del dia, com deia ella. Com això és una cosa que comença ara, per tant, totes les persones que vulgueu participar amb aquest pla d'equipaments, doncs us podeu inscriure aquí a la sortida amb aquest carret tan simpàtic que han muntat. Per tant, si teniu algunes preguntes, doncs ara demanaríem, demaneu sisplau la paraula i us passaran el micro. Mira, i al final, digui sisplau el seu nom, sisplau.
Què digui? Vale, quan... Margarita Canalda. Bueno, jo més que res, pregar o no sé com ho he de dir-ho, portem potser des de 1991, de 1991, més o menys. Oh. Estic parlant de fa molts anys, ho he dit moltes vegades, en molts puestos, ja no sé com dir-ho, aviam si ho podem aconseguir. Resulta que hi ha el tram Consell de Cent, Tarragona-Béjar, hi ha un descampat. Allà no s'edifica, allà no es fa cap equipament, no es fa res. Això és del Núñez, em sembla, no sé de qui és, però bueno, jo no sé què fa l'Ajuntament, allà es posen romanesos, allà, bueno, quantes vegades ha vingut la Guàrdia Urbana, bueno, allò és cada dos per tres, ara ja torna a haver-hi que es veu qui són. Vull dir, què s'ha de fer perquè allò ho arregleu? Ja són uns 25 anys, no estem parlant d'un any, ni dos, ni tres, ni quatre. I això és molt problemàtic per aquell tros del barri. És un solar, és un solar. Sí, n'hi ha un més amunt, que em sembla que està a Sant Nicolau, també a Tarragona. Sí, sí, sí. Jo estic parlant concretament amb aquest perquè em pertany bastant. Aleshores, voldria, per favor, en qui s'ha d'adreçar, qui ho ha de dir-ho, qui ho ha de solucionar. Per això és vergonyós que portem 25, 26 anys d'aquesta manera. Esteu parlant d'equipaments, que és perfecte. Què feu amb allà? Feu allà un equipament, feu allà el que vosaltres... És igual que sigui privat, senyora. Pues que les pròpien, però 25-26 anys, que allà ve gent romana i que allà és un pou de porqueria, de rates, i que cada moment criden a la Guàrdia Urbana o a la policia, senyora, per favor, estic parlant, si és tan amable. Aleshores, és una reivindicació que demano que us ho mireu amb bons ulls i aviam si podem trobar una solució, perquè per aquesta regla de tres, allò està mort i ha dit, torno a reiterar-me, és un pou de bessura, de rates i de gent no massa recomanable. I els que vivim allà ho sofrim. Els que no hi viuen, esclar, ho passen de llarg, però els que vivim allà ho sofrim. Llavors jo demano, per favor, aviam qui es pot encarregar d'aquest tema. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Vinga aquí davant. Soc Josep Ortiz, de l'Associació de Veïns. I fent ressò amb el que ha dit aquesta senyora, jo visc al davant d'aquest solar, que és Sant Nicolau, Tarragona, i justament farà uns 15 o 20 dies, o potser una mica més, que vaig telefonar a Núñez Navarro per dir-los que s'havia ocupat aquest solar i crec, perquè ahir ho vaig comptar, hi ha 5 barraques que hi viuen. A part de que aquests que van recollint ferralla, cada dia entren i surten per la porta, que inclús sí, sí. El Núñez Navarro els hi va posar una porta. Aquesta porta, als 15 dies, el pany ja estava trencat, o sigui que ara entren i surten quan els donen la gana. Al parlar amb l'encarregat de Núñez Navarro, em va dir que, bueno, que ja ho faria arribar, però que això, que si ja no ocupes, que ja sap que això tarda molt, i miri, que tarda molt, sí, però si venen aquí i veuen el que hi ha, jo crec que us poden treure. O sigui que això ho volia comentar jo avui aquí també, però m'ha passat al davant la veïna, perquè a més ja fa molts anys que estem lluitant per això. En quant a, també hi ha un altre solar al Consell de Cent Tarragona, que aquell també hi van posar, no és de Núñez Navarro, també hi van posar una porta, aquella porta no l'han trencada, però han fet una porta artificial, que ells mateixos li han lligat unes fustes, i per allà entren i també hi ha 5 o 6 xaboles. O sigui que anirem reivindicant tot això i farem el que podem. Vale. Jordi Clausell. En referent al que ha comentat la regidora de l'apagada de llum, això es va produir el 24-25 de febrer. Va afectar a una part de carretera de la Bordeta, carrer Leiva i entorns, i els veïns van estar més de 24 hores sense llum. Quan els veïns van trucar a Ener, Ener els va dir que no tenia la clau del transformador, que està en una propietat privada,
van trucar a l'Ajuntament i concretament a Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana els va dir que això no era un problema d'ells, que era d'Ener, i mentrestant, amb el fred que feia i tot, sense llum més de 24 hores. En tot cas, sí que demanaríem, el transformador està aquest, està al costat de l'església de l'Àngel Custodi, el que sí demanaria, si us plau, que aquests temes no es poden anar passant la pilota uns als altres. El diumenge a les 7 de la tarda, diumenge dia 25, estaven els operaris quan van aconseguir, segons els operaris, la clau perquè el propietari va vindre de fora. Clar, això no té explicació ni lògica, sincerament. Aleshores, un altre tema. Quan has parlat del tema del dipòsit, nosaltres entenem que el dipòsit pot representar un perill fent-se les obres, però el que sí que ens agradaria que, sent un element identificatiu del barri d'Hostafrancs i de la nostra història, que d'una forma o altra, i una vegada estigui l'informe, inicialment Arqueologia ja va fer un petit informe dient de la importància que tenia. Si ara s'ha demanat un altre, doncs està bé, però que en tot cas es fés un calendari d'actuació, perquè a més estem parlant de la xocolata del lloro, és a dir, no estem parlant de res, és la xocolata del lloro. Sí, ja ve, sí, la xocolata del lloro amb les despeses que feu a vegades amb altres coses, la xocolata del lloro. I ja per últim, un tema que anem dient a audiències públiques i consells de barri, sabeu que el tema del peri d'Hostafrancs es va desenvolupant, que hi ha un seguit de vivendes que estan afectades pel peri d'Hostafrancs, després d'anys i anys i anys, i que en aquests moments no hi ha previsió de fer-se cap actuació en aquest espai. El que demanem des de l'Associació de Veïns és que si no hi ha cap calendari, sisplau, que es desafecti totes aquestes vivendes. Estem parlant del passatge Miri Gerabert, el que don, diguéssim, a la carretera La Bordeta Gran Via. Carretera La Bordeta, a l'inici, també hi ha unes altres vivendes afectades per un peri. Aleshores, el que demanem, si s'ha de fer, que es faci, però el que no pot ser és que passi una eternitat i els veïns estiguin allà esperant què és el que farà l'Ajuntament. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té alguna paraula més? Bona tarda, jo soc Francisco Grau. D'allò, jo voldria que de les obres que estan fent al carrer Lleida estan quedant molt bé. Avui estan acabant ja quasi les voreres. Les voreres estan podant anar molt bé. De Gallarra ja fins a Mollanés, clar. Avui han acabat de fer 26 de gener i Lleida. La cantonada aquesta, ja la del bar, i clar, el que tenen el negoci, a veure si podrà podar taules, igual que la de Mollanés. Als bars. L'amplada de la vorera, jo crec que és una mica justet, però es podria posar un parell de taules, em sembla, allà al carrer 26 de gener. I a Mollanés també, jo crec. D'allò, després, el tros del carrer Lleida, que serà més ample, que hi haurà els arbres, no es podrien posar uns bancs allà? Perquè hi ha veïns que m'ho demanen. D'allò, més per la gent gran, perquè hi ha gent gran que molt d'allò. Després, una altra cosa. L'escola que hi ha al carrer Lleida en Mollanés està un tros que no està fet a la vorera i està de basura i porta allà doncs, dies així, que és de l'escola, i no ho limpien. Jo vaig picar el telèfon al civisme i ho vaig estar posant com a les papereres. Passa el del camió i com que no hi ha els contenidors de les basures allà al carrer 26 d'això, doncs, clar, ho posen a les papereres i les papereres sempre estan plenes. Vull dir que ja la brutícia és, i ara menys mal que no hi ha rates, perquè van posar a les clavegueres d'allà al carrer Lleida i tot, i van posar amb uns fils, i van posar unes capses, que no vaig veure com ho feien els de l'això, i està molt bé això, perquè almenys no els deuen rates. Però que ara si vius uns rates com la meva salata, vull dir que això és molt bé. Vinga, moltes gràcies. Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Sí. Bueno, jo aprofito ja, faré, bueno, com més veureu el que jo diré, doncs també ja ho dic, aprofito. Una he de demanar, que ja ho havíem demanat a la comissió de seguiment d'Hostafrancs, que al carrer Mollanés que es fes alguna actuació, mentre no hi hagi alguna actuació més en profunditat d'obra, que seria per intentar reduir la velocitat que agafen els cotxes al carrer Mollanés. Perquè bueno, fa poc i bueno, ens diu, bueno, fa poc... Bueno, però seria més a la part de dalt, perquè el pas de conflictiu és el que està a l'hamburgueseria, en Vilardell, amb Mollanés.
i bueno, hem demanat que, si us plau, que ho mireu i que es faci alguna actuació d'aquestes més, diguéssim, que no necessita obra perquè, bueno, això, no? Que hem tingut casos d'atropellaments i de veïns que es queixen per la velocitat que agafen els cotxes. Bueno, pues, responc jo, una part? Val, començant... Perdó. Començant pel final, el que plantejava el Josep, aquesta qüestió no és nova i sabem justament, jo crec que està bastant vinculada també amb tot el que hem de fer amb la Superilla i reduir el trànsit de Moianès d'una forma molt més estructural, perquè mitjans, diguéssim, encara que siguin de fàcil instal·lació, tenen incompatibilitats, per exemple, amb busos. Bueno, allí passen ara mateix la nova xarxa B5 de la xarxa ortogonal. Per la part de baix, a Moianès hi ha iguals d'aquests que està fent així, eh? Sí, sí. El que passa que fins ara només hi passava, diguéssim, un bus de barri i ara hi passen un bus de barri més una xarxa, més un bus de la xarxa ortogonal, que el qual complica, diguéssim, ficar determinats bueno, artilugis d'aquest tipus per intentar evitar que es redueixi la velocitat. Sí que és cert, però, ja admetem que Moianès, per la seva composició de carrer amb dos carrils, amb baixada sense semàfors, fins baix de tot, amb carretera de bordeta, doncs, genera, bueno, uns desplaçaments amb una velocitat no desitjada i que hem de veure com la podem reduir. En tot cas, estudiarem la proposta que ens feu i ho veiem. Tarragona en Béjar i el Solà que comentava la... la senyora allà al fons. Clar, aquí nosaltres, per començar, jo és la primera notícia que en tinc d'aquesta situació en aquest solar. En tot cas, no vull dir que n'hi hagués algun tipus de, en fi, de lo que són notificacions a l'Ajuntament per part de veïns. Jo no ho coneixia. En tot cas, el que farem és traslladar-ho a la gerència de serveis generals, que són qui, diguéssim, estaran al cas d'aquesta qüestió, però ja li avanço que tot el que són propietats privades és molt difícil d'intervindre. Llavors, hi ha un procediment llarg en el que l'Ajuntament insta al propietari a que faci un manteniment adequat d'aquell solar privat. Això té una sèrie de passes i requeriments i, finalment, quan, si és el cas extrem de que la propietat no assisteix a, diguéssim, a aquest manteniment, el que fa l'Ajuntament és poder fer una actuació, finalment, de forma... diguéssim, ara em surt el concepte, però diguéssim, a càrrec de, o no, d'ofici, o demanant l'autorització al jutge, bàsicament, perquè el deixi entrar a l'Ajuntament i faci la neteja puntual d'aquesta qüestió. I llavors, és un procés molt llarg. Nosaltres el que farem, intentar parlar amb, en aquest cas, Núñez i Navarro, que és el propietari, i que sàpiga que estem al darrere de que mantingui en condicions de neteja aquell espai. Si hi ha persones vivint-hi, això, diguéssim, genera una complexitat encara més elevada, doncs perquè, bueno, aquestes persones estan vivint allí, en els casos de voler, diguéssim, actuar, s'han de fer processos de desallotjament com els que es fan amb d'altres propietats que no són solars, sinó són pisos, o en el cas que sigui que hi hagi una ocupació, però el procediment és bastant similar, diguéssim, al d'una propietat privada. Llavors, per tant, nosaltres ens apuntem i també amb el que fa a Consell de Cent amb Béjar, perdó, Consell de Cent amb Tarragona, també preguntarem i també primer sabrem de qui és la propietat, en aquest cas no ho sabem, intentarem veure de qui és la propietat i posar-nos en contacte per poder-ho resoldre. Veïns i electricitat, Ener, de Endesa, no Ener? Endesa. Bueno, FECS Endesa és otro temazo, ¿eh? Otro temazo de com es relaciona l'administració amb bueno, oligopolis, podríem dir-ne, no? que tenen el que és la xarxa i en fi, que és molt difícil de poder treballar amb ells des de lo que són les obligacions que tenen de manteniment i en molts casos de millora dels seus serveis, tant pel que fa a la seva instal·lació en l'espai públic, com pot ser pals que tenim, i aquí el Jordi Sunyer, que és de la part baixa, diguéssim, de la Bordeta, amb Constitució, sap perfectament que tenim uns pals elèctrics allí ubicats que, bueno, en fi, estan pagats ja perquè es puguin soterrar i tal, i Endesa sigui
passant de tot i és molt difícil nosaltres que puguem fer pressió en el sentit. Preguntarem, en tot cas, la resposta que tindreu Guàrdia Urbana si no podia ubicar o no l'obertura o no de la caixa en qüestió que estaves comentant. Però en fi, seguirem peleant amb Endesa i altres tantos que tenen el control de gran part de les infraestructures bàsiques de les nostres ciutats. Dipòsit, jo ho hem explicat en plenari, ho hem explicat a Ràdio Hostafrancs, que està aquí també acompanyant-nos, ho hem explicat en diversos llocs. Nosaltres tenim la voluntat de fer l'estudi en qüestió. Sabem que probablement no sortiria una qüestió arquitectònica, sabem de qüestió sentimental, per tant, nosaltres estudiarem ja quines possibilitats hi ha de museïtzació. I tu poses la mà al foc de que es pela en 10 i jo ho posaria en dubte. Però bueno, en tot cas, el que s'ha de fer és ara obrir el carrer Diputació, perquè ja fa molt temps que s'espera per part de veïnat i de eix comercial, jo diria també, per regenerar aquella zona que està molt de temps en una situació pues, que... Bueno, aquí hauríem de discutir si l'havíem d'obrir al carrer, no? Vull dir, el passat històric d'aquella zona, no? De la Casa dels Pollets i de l'antiga originària casa, ja es van derrocar i, per tant, gran part del mal d'aquesta memòria històrica està fet. I aquí enllaçaria amb la qüestió del peri d'Hostafrancs, la part que queda, diguéssim, per executar, que nosaltres cada cop també veiem més clar que és necessari probablement desafectar-ho i, per tant, el que farem és posar-nos en contacte amb els grups municipals del plenari del districte per començar a veure quines posicions i quines postures hi ha al respecte d'això, perquè, com sabeu, això és una modificació del pla general que ha de passar per plenari, que hauríem de tenir el consens per poder-ho fer i, per tant, bueno, veiem que és interessant i, per tant, ho compartirem amb la resta de grups i anirem caminant per a veure si podem dur a terme aquesta desafectació o no al respecte, amb el suficient suport i també amb la suficient informació tècnica, que també és molt important en casos de desafectació de MPGM, com els que estem parlant. I ja deixaria la paraula a la regidora. Per... No, bueno. Has contestat tot? Sí, només... tot. Sí. Sí. No, ho ha contestat. Xavi està molt prolijo avui. No, molt bé, molt bé. Només que m'he deixat un detall a l'inici, que no hi és la Neus Tormo, però ha estat tècnica de barri durant molt de temps i s'ha dedicat molt i bueno, ara segueix amb nosaltres treballant i segur que fa molt bé la feina on estigui, però la veritat que la trobem a faltar avui en el Consell de Barri i en el dia a dia per la dedicació que ha tingut a Hostafrancs. I avui no venia, però igualment, ni que sigui consti en acte, un agraïment de tot el temps que li ha dedicat perquè ha conversat amb molts de vosaltres, han tomat moltíssims temes i també doncs, la benvinguda a la Míriam Puebla, que ja estava, però que ara assumirà d'una manera, doncs, anava a dir, més carregada doncs, aquest barri, que és meravellós i que aquest últim any que ens queda de mandat té una centralitat important i passaran moltes coses i, per tant, volia també que constés aquest agraïment i aquesta benvinguda. No sé si teniu alguna consulta més. Aprofito ja que estem a la sala perquè abans m'he donat compte que fa poc han inaugurat aquest... Veieu que aquí posa Casinet d'Hostafrancs, aquestes lletres s'han posat fa poc. És un treball conjunt que s'ha fet amb l'escola Joan Pelegrí i no sé si potser alguna altra escola i el punt multimèdia de la Casa del Mig. Es va fer un concurs i bueno, jo crec que l'han posat aquesta setmana i per tant el Casinet té aquestes noves lletres. I... Era un concurs amb totes les escoles del barri i estava dintre d'aquestes jornades que es feien del BSM, del mobile. Per tant, bueno, jo simplement també, per acabar, doncs, també sumar-me, donar les gràcies a la Neus Tormo per tot el treball que ha fet durant aquest temps. No ens ha pogut acompanyar avui. També bueno, amb la Míriam ja hem treballat fa dies i res, donar-li la benvinguda i que sabeu que també, si teniu, bueno, és la persona de referència aquí al districte, que si algun veí o veïna té alguna cosa, doncs també es pot adreçar amb ella. Doncs donaríem per acabat al Consell de Barri. Gràcies a tothom. Gràcies. Me marxo.